Bona tarda. Són les 18:33. Bé, en primer lloc, salutacions per a tothom que estigui connectat i per als presents a la sala. Aquesta és la cinquena conferència del cicle Dijous de Ciència 2020 i, com veuran, la fem des de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè tenim la idea del Consell de Govern d'intentar apropar-nos al màxim a la normalitat. Això és difícil, però ho estem intentant. En el dia d'avui, 1 d'octubre, parlarem de valors ètics. Els que vam fer el programa no ho teníem en compte, això, però és una avinentesa veritablement molt positiva. El títol de la conferència és La quarta revolució industrial, els valors ètics, com ens afectaran, i ens parlarà el professor Josep Amat. Aquesta cinquena conferència estarà penjada a YouTube per qui vulgui revisualitzar-la. Farà la introducció la presidenta de la secció, la doctora Alícia Casals. Alícia, sisplau. Molt bé, gràcies. Molt bona tarda. Doncs és un plaer presentar el Josep Amat avui aquí per aquesta conferència dels Dijous Ciència. En Josep Amat és enginyer industrial, ara és catedràtic emèrit de l'OPC, membre també de l'Institut d'Estudis Catalans. De fet, ell ha fet una trajectòria molt intensa en el món acadèmic, com a professor, com a investigador. De fet, comença amb automàtica i electrònica, desenvolupant grans projectes importants lligats a la indústria. De fet, aquí avui parlem de la indústria, de les revolucions industrials. I, per tant, com a professor, com a professor universitari, com a investigador, doncs, hi ha tingut una relació constant amb la indústria. I en aquest entorn acadèmic, de fet, contínuament s'ha anat adaptant, començant en el món de l'automàtica i l'electrònica, amb projectes lligats també a la indústria i amb els serveis i aplicacions, desenvolupant projectes com, per exemple, doncs, el primer sistema de navegació automàtica. S'ha anat contínuament, igual que les revolucions industrials, adaptant-se a l'avanç de les tecnologies. I en aquest sentit, en el món de la robòtica, doncs, va ser el que va impulsar quan encara aquí a Catalunya i a Espanya no sabíem què era la robòtica, de començar-hi a entrar i, per tant, doncs, pioner en aquest àmbit i actualment treballant en l'àmbit de la robòtica mèdica. Presentant-se en aquest entorn més industrial, des de la universitat ha anat treballant, doncs, com dèiem, amb aplicacions industrials, fins i tot també doncs, creant les seves pròpies indústries, que n'ha muntat diverses empreses, amb una d'elles també amb aquests canvis fent el primer computador industrial de Catalunya, màquines, parlant avui d'aquesta evolució i de l'ètica i dels temes de debat que preocupen últimament, no? Quan les màquines més intel·ligents van prenent decisions i quines conseqüències bones i dolentes poden tenir, doncs ha anat contínuament amb projectes d'aquest tipus, doncs, desenvolupant sistemes cada cop més intel·ligents, amb més capacitats de decidir. I ara, impulsat també, i director tècnic d'una empresa de robòtica quirúrgica, en un entorn també on aquesta revolució és patent i també pot implicar molts temes ètics. Per tant, no parlo més, podríem dir moltes més coses, però escoltem-lo amb ell, amb el que ens dirà la seva visió de l'ètica en aquesta quarta revolució industrial. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la teva presentació. Ja directament entraré doncs, en el tema que havíem quedat que posaríem en aquesta sessió, que és la quarta revolució industrial, però donant un èmfasi en els valors ètics i després hi ha la pregunta de com ens afectarà. Aquesta pregunta de com ens afectarà, jo tampoc m'agraden fer masses previsions i a mi el que m'agradaria és que amb aquesta mica de presentació que faré doncs hi hagin més elements perquè siguin vosaltres mateixos que sigueu els que contesteu aquesta pregunta de com ens afectarà. Doncs bé, jo em sembla que aquest tema ha sigut de molt impacte i per això la literatura, inclús els diaris, en parlen contínuament i jo l'enfocaré, doncs, si us sembla bé, des d'un punt de vista primer històric, perquè hi hagi una perspectiva històrica. Després entraré directament en aquesta quarta revolució industrial, els seus continguts, les seves característiques. Després, el tercer punt, faré les implicacions econòmiques, socials i ètiques.
I finalment, aquesta quarta pregunta, aquest tema, és i com ens afectarà, però que el deixaré una miqueta en l'aire perquè si cada de nosaltres que dedueixi en funció del que s'ha vist com ens pot afectar i tindrà més elements de reflexió. Doncs si començo per aquesta visió històrica, lògicament hem de veure la perspectiva d'aquestes revolucions industrials. I perdoneu, perquè molts de vosaltres ja ho coneixeu sobradament, però aquesta revolució, primera revolució industrial, doncs comença a meitats del segle XVIII, comença a Anglaterra, es radia per el centre Europa, però fixeu-vos, es radia pel centre Europa, però també a Catalunya i una mica al País Basc. I, per tant, aquesta llavor que va caure a Catalunya de seguida es va implantar i fixeu-vos ja, a mitjans del segle XIX, doncs Catalunya no tenia un o dos focus industrials, sinó que estaven escampats força per la geografia catalana. Això és un mapa de la ubicació dels telers que hi havia a mitjans del segle XIX. Doncs bé, aquesta primera revolució industrial que és característica, tothom ho sabem, per la introducció del ferrocarril, no és el mateix passar d'anar amb carro que passar d'anar doncs, a unes velocitats més elevades, no? El ferrocarril. Aquest és el primer ferrocarril de l'estat espanyol. Després, de molta memòria per nosaltres, no? Però no només és implantar el ferrocarril, sinó que apareix una indústria potent a Catalunya ja, o sigui, ens involucrem en la primera revolució industrial. Aquí veiem, per exemple, la història del que va ser la maquinària terrestre i marítima, una empresa pionera aquí a Barcelona que va estar treballant durant un segle i mig de revolució industrial, és molt important i va tenir unes fites importants. Va arribar, per exemple, a fer, a mitjans del segle XX, unes màquines de tren que eren les més potents d'Europa. Doncs aquesta empresa va radiar molta industrialització, l'esperit de la industrialització a Catalunya. I per acabar, doncs aquesta és la visió de la primera revolució industrial. No? Doncs les fàbriques mogudes per el vapor doncs, transportant passatgers i la indústria. Després ve la segona revolució industrial, ja, que és a finals del segle XIX i comença fins a la meitat del segle XX, que es caracteritza especialment, primer de tot, per l'extracció del petroli. L'extracció del petroli doncs, va canviar les fonts d'energia i d'aquí ja comença a venir doncs, tota la història de l'automòbil. Però fixeu-vos que d'aquests automòbils, el luxós més luxós de l'època, l'hispano-suïssa, que va ser fins al principi de la nostra guerra civil, el cotxe més luxós d'Europa. L'equivalent, el luxe era tenir una hispano-suïssa. Doncs això sortia de la indústria catalana, de la segona revolució industrial. Ara, a la segona revolució industrial no només és l'automòbil, sinó que la humanitat va començar a volar. I en pocs anys, les primeres experiències d'aixecar-se amb una espècie de bicicleta amb rodes, doncs ja va venir l'aviació que podia creuar l'Atlàntic amb molts pocs anys de diferència. I l'electrificació, la segona revolució industrial, també es caracteritza molt per la introducció de l'electricitat. No? I aquesta electricitat va transformar força Catalunya. Aquí és les primeres centrals hidroelèctriques que l'empresa Enel va començar a fer a tota la riba Roixana, per exemple, i la introducció de l'electricitat en el transport públic ja de Barcelona, i el primer ferrocarril elèctric d'Espanya, el primer que es va fer va ser el de Mataró, però el primer elèctric és el que anava a Sabadell i Terrassa. Doncs bé, tot això són els testimonis que tenim de l'impacte de la segona revolució industrial a Catalunya. I també va ser l'època de la ràdio, l'expansió de la ràdio i l'època del televisor. Doncs bé, aquesta és època de la ràdio i televisor, aquí a Catalunya també ens hi vam incorporar en aquesta revolució industrial. I fixin-se, aquestes són unes ràdios produïdes a Barcelona, la famosa Ibèria, o les Vanguard. Eren fàbriques de prestigi que estaven a Catalunya. Per tant, nosaltres ens vam incorporar en aquesta també segona revolució industrial i vam seguir estant perquè ens havíem incorporat en la primera. I això és la foto de què va passar en aquesta revolució industrial de finals del segle XIX i fins mitats del segle XX. No? Doncs tot aquest canvi de panorama. Ara que ja comença a venir la tercera revolució industrial, estem a la meitat del segle XX. La meitat del segle XX doncs, és una revolució que ja no es basa ja en l'energia, en el petroli, o ja no es basa en això, sinó que és una revolució científico-tecnològica. Aquesta revolució científico-tecnològica comença, per dir per començar, però un dels elements, el microscopi. El moment en què el microscopi passa a ser d'òptic, passa a ser el microscopi electrònic, que es pot veure doncs, 100 vegades més o menys el que es veia abans, això és un gran impuls per la ciència. I aquests microscopis electrònics van poder veure detalls que abans eren impossibles de veure. És l'aparició de la tecnologia làser, tant per la indústria com per la medicina. És la introducció de l'electrònica. L'electrònica, que ja a principis del segle XX doncs, hi havia l'electrònica basada en les vàlvules, en pocs anys va passar el transistor
i en molt pocs anys en el circuit integrat, i a partir d'aquí tots els processadors. Doncs tot això va ser un dels punts més rellevants de l'evolució de la tercera revolució industrial. I a partir d'aquí ve tota la informàtica, dels primers ordinadors en els PCs. I després ve l'exploració de l'espai, que comencen amb uns petits satèl·lits que simplement donen la volta al món donant una petita senyal ràdio, i en pocs anys ja l'home arriba a la Lluna. I pocs anys més tard, doncs ja es fan totes les exploracions espaials, i si és capaç d'enviar una càpsula que recorre tot el sistema solar fins a arribar a Júpiter, passant per Júpiter, arribar a Saturn, i a més poder posar una càpsula amb una de les llunes, amb un dels satèl·lits de Saturn, amb una exploració que va durar més de 7 anys. Doncs bé, tot això són els fruits de la tercera revolució industrial. Aquesta és l'imatge que recull la revolució industrial, també la robòtica. Robòtica també és un dels elements rellevants. Per tant, si haguéssim de dir quin és l'element més rellevant de la tercera revolució industrial, n'hi ha tants que potser és difícil de dir, perquè el GPS, el que va poder geolocalitzar les coses, també és un element molt important de cara a la tercera revolució industrial. Per tant, aquesta revolució industrial va des de coses complexes com el microscopi electrònic a coses tan simples com aquests dispositius de transport individualitzat elèctrics, que poden canviar molt la nostra societat. O el dró. El dron es pot posar volant des d'un lloc a l'altre, salvant distàncies, ja no passant per terra. Doncs això obre moltes perspectives, i això és el testimoni de la tercera revolució industrial, que, segons es diu a tota la literatura, acaba el 2010, perquè el 2010 es diu que comença la quarta revolució industrial. O sigui, aquesta és l'imatge de la tercera i comencem la quarta revolució industrial. I aquesta, quins elements rellevants té la quarta revolució industrial? Doncs la quarta revolució industrial, que en diuen també la transformació digital, que per cert, transformació digital, no sé si cal dir que realment és una transformació digital, perquè la tercera revolució industrial hi va portar una forta digitalització, però es coneix així, la transformació digital, com també es coneix com la indústria 4.0. Doncs bé, els punts més característics d'aquesta quarta revolució industrial, primer de tot, és tot l'impuls de les comunicacions sense fils, que es pot comunicar tot amb tot, sense dificultat. Un altre punt rellevant és que totes aquestes intercomunicacions ens permeten la telepresència, per exemple, i ara això quedarà molt més accentuat amb el pas de les tecnologies 4G a 5G. Un pas que representa multiplicar per molt, multiplicar per 200 o per 400, la capacitat de les comunicacions actuals. Un altre fet rellevant de la quarta revolució industrial és l'internet arreu, l'internet de les coses, el que cada dispositiu pot estar connectat a internet, i això representa que està interconnectat amb totes les bases del món que s'estan produint i que es poden consultar arreu del món. I això és molt important per tot el que fa tant en el camp industrial com en el camp dels serveis, com el camp de tot arreu. L'altra part és l'ús massiu de les dades. La quantitat de dades que hi ha, doncs és també d'un gran ajut el poder accedir a les grans bases de dades, el Big Data, doncs tant per l'administració com el camp mèdic, com el camp industrial, com en els serveis, o com la mineria de dades, és el tecnicisme que diuen, que nosaltres des de casa nostra podem buscar el que ens interessa a dins d'aquest mar d'informació, gràcies a que hi ha els buscadors que això ho permeten. O els sistemes cibernètics, que són aquests sistemes dispersos per tot arreu, que tenen intel·ligència pròpia, capaç de tenir autonomia, que tenen capacitat de tenir control intel·ligent, o que siguin capaços de fer els sistemes de producció adhesiva, l'additiva, la producció amb impressores 3D, que és de gran ajuda per la indústria, i no només per la indústria, sinó que també inclús per al món de l'alimentació. No? I, finalment, la robòtica. Fins a això són els 5 punts rellevants, però la robòtica ja existia en la quarta revolució industrial. Ara parlem de la robòtica intel·ligent, una robòtica intel·ligent que conquesta altres camps, no només l'industrial, la robòtica mèdica, la robòtica, inclús els robots personals, i els robots en serveis o els vehicles autònoms. No? Doncs bé, aquests 5 punts són els que configuren els elements rellevants de la quarta revolució industrial, però incideixen no només a la indústria,
sinó que incideixen a part del sector industrial en el sector de serveis en gran manera, o també en el sector de la salut, com hem vist abans, no? I també en el sector de l'oci. Però aquest conjunt d'interacció sobre aquests conjunts, tot això ve reforçat pel tot el desenvolupament de l'intel·ligència artificial. Sense l'intel·ligència artificial, totes aquestes facilitats serien molt ineficients. Doncs bé, la gran virtut de tots aquests elements, a més, és que tenen un cost que ja no és un cost prohibitiu, com passava al principi de les eres de la informàtica, sinó que podem trobar un dispositiu enormement intel·ligent amb una potència similar a la que pugui tenir un PC, doncs simplement per un preu irrisori. I quan dic irrisori vol dir que no arriben els 20 euros. Però és més, en podem tenir amb unes miques menys de prestacions, també amb accés a internet, amb preus encara més inferiors. Per tant, fixeu-vos què és el que representa tot això que estem veient ara, que a més no representa un cost del hard. Representarà, si voleu, un valor afegit addicional, que serà que aquests elements que ens porten intel·ligència puguin ser adaptats a l'aplicació que nosaltres volem i que puguin ser útils. I aquest és el valor afegit que portarà la quarta revolució industrial. Però fixeu-vos que la base és d'uns preus irrisoris. Doncs bé, això representa tot aquest conjunt dels 5 elements que configuren la quarta revolució industrial, uns nous reptes que són molt importants i, per tant, també genera noves oportunitats. Però també no hem de perdre de vista que això també té uns perills ocults i no tan ocults. I això és el que representa també preocupació per molta gent, per la societat, i amb raó, i hem d'estar atents, hem d'estar vigilants de que els perills ocults i no tan ocults que hi ha no arribin a sobrepassar totes les avantatges que reportarà això pel nostre desenvolupament econòmic i social. Doncs bé, abans de parlar d'aquests perills, voldria posar de manifest el per què es generen aquests perills. I es generen aquests perills per el factor multiplicador de la tecnologia. I per posar de manifest el factor multiplicador de la tecnologia, posaré 4 exemples. Un exemple, per exemple, és el transport amb carro, no? la diligència, que el transport a cavall, aquesta velocitat dels 5 km per hora, venia des de 1000 anys anteriors fins a arribar a la meitat del segle XIX, fins que no ve la màquina de vapor. Doncs bé, ara, actualment, anem per les autopistes a 120 km per hora, i això representa un factor multiplicador de per 25. Hi ha hagut un factor de multiplicació de 25 de la velocitat de desplaçament que tenim per carretera, per terra. Però, si volem anar amb tren, aquest factor és més elevat. Aquest factor ja és per 80. I si en vez d'anar per tren volem, aquest factor multiplicador ja és per 200. Per tant, fixeu-vos, això és el factor multiplicador de la tecnologia, en aquest cas el transport. Però si en vez de mirar el transport, ara mirem, per exemple, l'agricultura, que és el que dona d'aliment a la humanitat, que la humanitat ha crescut exponencialment, doncs l'agricultura també ha hagut de créixer exponencialment per poder donar aliment a tota la humanitat. Doncs les eines que teníem no eren molt diferents que les d'abans. El que passa que les eines que teníem, mitjans del segle XIX, i fixeu-vos que amb això, com a molt, es podia fer una hectàrea i mitja en 10 hores. Això és la productivitat que es podia fer. I, en canvi, a la que ve la tecnologia, que ja es poden fer de l'ordre de 5 hectàrees o més per hora, això representa un factor de per 30. No és un factor espectacular, però déu-n'hi-do, un factor de per 30. El que passa és que si s'hi afegeix, per exemple, tot el que són la tecnologia dels adobs, que vol dir que per la mateixa feina de treball en el camp la producció és molt més elevada, quasi de per 10, llavors ja representa un factor de per 300. Per tant, avui dia, l'agricultura, no només amb la mecanització, sinó també amb tota la química i la biologia aplicada a tot el que és els adobs, doncs hem arribat a un factor de per 300. I el transport? El transport, per exemple, que els romans eren capaços de traslladar fins inclús 10 tonelades amb les seves naus, en èpoques de fa 2.000 anys, i aquesta capacitat de transport va anar pujant fins a les 200 tonelades a mitjans del segle XIX, doncs aquí ja té un factor encara una mica multiplicador més gran, un factor de 2.500. Déu-n'hi-do, el factor multiplicador de la tecnologia. I, finalment, com a últim exemple, la capacitat de càlcul. La capacitat de càlcul, des de fa molts anys la humanitat amb els àbacs, doncs es podien fer operacions amb l'ordre de segons. Després, quan va venir a la meitat del segle XVII, la regla de càlcul, doncs es podien fer càlculs doncs, més complexes, inclús els exponents, els logaritmes, però seguíem treballant de l'ordre de segons.
I quan ve la mecanització, les màquines de calcular, doncs seguim treballant a l'ordre de segons. El que passa és que ara la màquina de calcular ja pot fer la suma amb tots els decimals que faci falta. Inclús ara podríem parlar de dir que es feien operacions a punt flotant. Doncs bé, al moment en què ve la informàtica, el factor multiplicador ja no és ni de 200, ni de 400, ni de 2.500, sinó que el factor multiplicador és de 500.000 milions. Si estem parlant de comparar una regla de càlcul, una màquina de calcular mecànica, amb calcular amb un PC potentet dels d'ara. I ja no diguem si posem sobre la taula la supercomputació. Amb el Mare Nostrum, que tenim aquí, el de l'UPC, doncs estem parlant ara ja de 15 zeros, que és un factor multiplicador espectacular. Doncs bé, ara que veiem la importància del factor multiplicador és quan ens en donem compte de quines són les implicacions tant econòmiques, però sobretot també i ètiques que pot representar per la nostra humanitat. No? Doncs aquí poso de manifest aquests valors comparativament. Doncs bé, ara que hem vist això, ara ja podem mirar una miqueta els perills ocults, però no també els perills ocults, sinó també els més visibles i cridaners. Per exemple, aquest és visible i cridaner. Fixeu-vos el factor multiplicador de que un petit error informàtic provoca el caos de tots els aeroports d'arreu del món. Això és una notícia de fa 2 anys. Doncs això és els perills no ocults, els perills visibles. O un error informàtic provoca que uns bastants abonats rebin una factura desmesurada. No? Però fixeu-vos que no només és el risc tecnològic que això representa, sinó l'ús que se'n pot fer de fer veure que hi ha un risc, que hi ha un error. Penseu-vos que aquí la premsa ja no parla d'un error informàtic, sinó que ja diu un error entre cometes, que vol dir que potser no és tant error, que després del confinament doncs ens van aprofitar per fer una pujada que després han hagut de corregir. No? Doncs bé, aquests són els perills visibles i després hi ha uns altres perills menys visibles. I bé, aquests perills visibles han sigut molt debatuts, jo no, tampoc m'allargaré molt aquí perquè ja és un tema molt tractat i que a més digitalització, això és un perill, no? Doncs evidentment porta més marginació tecnològica. Vol dir que hi ha part de la societat que no entra en la tecnologia, hi ha altra part de la societat que sí que entrarà fàcilment en la tecnologia i per tant això va creant una marginació d'una part de la societat perquè avui dia doncs, l'atenció sanitària es fa, per exemple, via informàtica i les persones que els costa d'entrar per la via informàtica tindran dificultats, el mateix passarà amb els serveis i amb l'administració. I això pot provocar marginació social. Per tant, perills n'hi ha. Després pot passar que a més especialització, perquè la tecnologia requereix especialització, la indústria requereix especialització, passa que la formació que un rep, els estudiants, els professionals, doncs tenen una obsolescència molt accelerada de la formació rebuda. Els seus coneixements, que serveixen per la feina d'ara, possiblement no servirà per la feina d'aquí 10 anys. I això obliga a una formació continuada. I aquesta formació continuada no és seguida per tothom per igual i, per tant, produeix inestabilitat laboral. O sigui, pot ser que la feina que tu abans aspiraves a tenir per tota la vida, avui dia no la tinguis ja per tota la vida, és un perill evident. Un altre perill evident que s'ha escrit per tot arreu, no?, i que s'ha comentat per molt arreu és, a més automatització, doncs hi haurà menys necessitat de mà d'obra. I a menys necessitat de mà d'obra, doncs més atur. El que passa és que també hi ha altres punts de vista que contemplen que amb més automatització hi ha més productivitat. Amb més productivitat hi ha més producció de riquesa i més recursos. I més producció de riquesa i més recursos és qüestió de que la normativa i és qüestió que l'administració sàpiga repartir aquests recursos i generar més serveis i que, per tant, puguem disfrutar de més serveis encara que aquests recursos siguin fabricats i produïts per menys persones. I per això hi ha els dos punts de vista, que és a més automatització, més recursos i més serveis, o, per altra banda, menys mà d'obra i més atur. Doncs es tracta de que una cosa pugui compensar l'altra i que hi hagi una bona governança perquè això ho aconsegueixi. I aquesta bona governança depèn dels ciutadans. Per altra banda, hi ha uns perills més ocults i aquí els voldria posar de més de relleu. I per posar de relleu aquests camins més ocults, doncs és recordar que el terminal que nosaltres tenim a les mans uneix unes tecnologies molt importants.
Amb una primera part tenim la tecnologia del reconeixement de la veu. Nosaltres podem entrar les dades en el telèfon parlant. Podem fer una telefonada demanant amb qui volem parlar per la veu. Per tant, el telèfon reconeix la nostra veu. Té capacitat. Una altra segona aplicació és el reconeixement facial. Pot reconèixer les cares, les imatges. Per tant, nosaltres podem accedir al seu telèfon mirant-te'l perquè ens reconeix a nosaltres. Però no només a nosaltres, sinó que reconeix imatges. I per exemple, si nosaltres entrem en el Google per reconeixer d'imatges i entrem una imatge, qualsevol, per exemple aquesta, doncs entrant en aquesta imatge, immediatament el Google ens troba tota una sèrie de relació de coses que fan referència a aquesta imatge, amb qui és i amb quina activitat representa. Doncs bé, sapigueu que aquest terminal que tenim amb una imatge entrada sap tot això de la imatge que ha rebut. I amb això hi afegim la intel·ligència artificial, que lògicament tots aquests programes, si no hi afegim una mica d'intel·ligència, es tornen estúpids, es tornen ineficients. I finalment també hi tenim la geolocalització. Per tant, el terminal que portem a la butxaca entén el que se sent parlar, reconeix les imatges de tots els arxius que tenim i, a més, les té geolocalitzades. Doncs tot això posat en el terminal és evident que dona moltes possibilitats i, com és lògic, entre les possibilitats, molts perills. Doncs bé, el mercat dels processadors, que és els que fabriquen aquestes tecnologies, on els trobem, el mercat dels processadors? Qui els fabrica? Qui és l'amo d'aquesta tecnologia? Doncs aquí tenim el rànquing de ventes dels microprocessadors a l'any 2019. Doncs si ho mirem per països, veiem que hi trobem Corea, hi trobem Estats Units, hi trobem molt Estats Units, hi trobem una mica Japó, hi trobem una mica Xina, però especialment Estats Units. Però qui fabrica el processador té la clau perquè pot deixar de vendre'n, però no té les eines de fer els equips. I l'altra cosa és qui fa l'equip, qui fa la pica, és que a partir del processador s'hi afegeix un programari i aquest programari amb una dosi d'intel·ligència artificial i totes les altres aplicacions que facin falta és quan es torna potent. Doncs ara mirem el mercat dels telèfons mòbils, que és aquest dispositiu que tots portem a la butxaca i és el dispositiu intel·ligent capaç de fer moltes coses. Doncs ara si mirem el mapa, ara ja ha canviat una mica. Ja no és Estats Units, Estats Units, Estats Units, sinó que el primer fabricant ara és coreà, el segon és americà, el tercer és xinès, el quart és xinès, el cinquè és xinès, i si mirem la llista, ara ja apareix molt, molt Xina, Xina, i no apareix per enlloc Europa, Europa. Per tant, ja es veu que amb aquestes tecnologies som enormement dependents, i això és un risc, com es va posar de manifest amb la pandèmia, que necessitàvem determinats equipaments i havien de venir de Xina si arribaven. Per tant, tenim aquesta dependència, que això representa un risc elevat. Doncs bé, aquest risc, que ja es veu que aquí apareix una bandera xina que substitueix la bandera americana, ha portat molt d'enfrontament. Uns enfrontaments que fins ara es portaven per la via diplomàtica, però que últimament la política nord-americana no va tant per la via diplomàtica, sinó va cap per una via més explosiva i més visible. Doncs, i nosaltres ara llegint el diari, ara en veiem, ha aflorat aquesta lluita entre aquestes dues potències. Per exemple, una cosa tan, en principi, sembla tan innocent, que és aquesta aplicació d'intercanvi de petits vídeos, doncs bé, aquesta companyia es va crear el 2016, però és que l'any 2018 ja tenia 500 milions d'usuaris per tot el món. I com que els tenia per tot el món, també els volia als Estats Units, llavors aquesta empresa es va voler implantar als Estats Units i de seguida va crear alarma en els americans, especialment en el Trump, com és lògic, i llavors que aquesta empresa, vam llegir el diari fa poc, això és una notícia del mes d'agost d'ara, fa dos mesos, doncs que aquesta empresa estudia vendre als Estats Units la seva companyia amb una empresa americana perquè pugui ser acceptat. Llavors, aquesta empresa havia de vendre als Estats Units perquè el Trump ja li va vetar l'entrada. I després vam llegir el diari immediatament, això fixeu-vos que són sis dies més tard, que el Trump prohibeix qualsevol negoci d'Amèrica amb aquesta empresa. Per què? Perquè li fa pànic. I total, ha de ser aquesta aplicació transmetre petits vídeos, no? Però com que tothom sap que pot transmetre aquests petits vídeos i molta més cosa, doncs és lògic
que els Estats Units els representi per ella aquesta amenaça. I, de fet, va sortir pels diaris que aquesta guerra doncs, representa un perill per Occident i es feia la pregunta. I si llegeixen tot l'article ja veuen doncs, que el periodista explica tota classe de perills. I ara fa 3 dies, em sembla que això és de la setmana passada, doncs ara finalment el Trump permet que es vengui aquest programa amb una empresa americana perquè té la garantia de que el software el farà aquesta empresa americana, Oracle, i per tant, ara encara que sigui una base xinesa, el que fa, els que posa els programes que poden fer coses és el que va dir en Trump, una empresa molt americana, que vol dir, en el fons, molt seva. Doncs bé, això es poso d'exemple les implicacions que això representa. I ara ja no parlo de suposicions. Si parlo de multes posades, vol dir que ja no són suposicions, sinó que són coses provades, que és el mal ús de les dades de milions d'usuaris. En aquest cas, fixeu-vos, amb 87 milions d'usuaris, una empresa va poder manipular a la seva conveniència per unes eleccions. Per tant, aquí hi ha uns perills ocults i uns perills visibles. Ja he posat de manifest els que són menys visibles. Però, a més, també hi ha unes vulnerabilitats. Unes vulnerabilitats vol dir que uns hackers poden atacar, per exemple, tota l'agència sanitària dels Estats Units i plantejar en plena crisi una situació d'alarma, una situació desesperant. Doncs bé, això no passa només als Estats Units, això pot passar a qualsevol lloc, com ens ha passat aquí molt a prop. O, per exemple, fins i tot un petit noi és capaç de fer vetllar pels aires el sistema de salut madrileny. Això va passar fa 4 dies. No? Per tant, fixeu-vos que tenim a més una vulnerabilitat d'aquesta dependència tecnològica. I ara me centro més en els aspectes ètics, que em sap greu perquè volia també escriure més en aquí, però el que passa és que a mi em sembla que posar de manifest tot el que he explicat fins ara ja està, ja ens dona molts més elements de judici per poder valorar quines són les implicacions ètiques que hi ha darrere de tot aquí. Aquí, precisament, l'IEC va fer un treball el 2016 sobre aquest tema, va fer un estudi que només hi van participar, no només membres de la nostra institució, sinó que vam obrir amb altres especialistes i aquí van col·laborar doncs, més de 100 especialistes i es va fer un treball de més de 2 anys i va resultar aquest resum, aquest fulletet, aquest extracte, però que no van poder resumir menys de 100 pàgines. Com és lògic, ara aquí no puc doncs, repassar tot el que diu aquest treball, però si mirem l'índex veiem que nosaltres el vam distribuir en 8 capítols. Aquests 8 capítols, que són 8 aspectes que vam tractar, doncs és l'aspecte del territori, l'aspecte de l'economia, l'aspecte de la salut, l'educació, l'energia, la ciència, l'espai públic de la comunicació i l'ètica a la política. Doncs bé, jo aquí el que volia fer èmfasi no és a cap d'aquests 8 punts, sinó que precisament volia fer més èmfasi a l'impacte de la tecnologia, especialment en tot aquest desenvolupament de tot el que està fent el passar del 4G al 5G, que és molt important, i a les implicacions ètiques que tindria. I miro 3 aspectes concrets. Un primer aspecte és a nivell dels estats. Què pot fer un estat amb tota la tecnologia que té al seu abast? A nivell corporatiu, les petites i les grans empreses, què es poden fer? I a nivell personal. Començo pel primer punt. El primer punt, a nivell de l'Estat, ja llegim cada dia en els diaris coses que són capaços de fer l'Estat, genocidis, coses que poden fer capaç l'Estat, xenofòbia, homofòbia, coses que pot passar i que fer l'Estat. No? Doncs, matxacar tota una generació. Doncs si els estats poden fer això per acció i per omissió, hi ha tants de morts que es produeixen molt a prop de costa nostra per omissió, doncs ja veiem que èticament això desperta doncs, per nosaltres moltes preocupacions. I més a prop. I ara no cal anar... Què fan els estats que tenen ja una fama de pocs valors ètics, sinó molt a prop més nostre, doncs, què fa el Servei d'Intel·ligència dels Estats Units? Doncs fixeu-vos, detecta que el Servei d'Intel·ligència rus va afavorir Trump a la campanya electoral. Doncs això és el que pot fer la tecnologia. I a més, no solament això, sinó que s'ha pogut demostrar. O hi ha
molt més a prop, més a prop. A casa nostra, fixeu-vos, l'operació Kitchen aquesta, no? Doncs això és l'ús de la tecnologia per tot d'aplicacions inconfessables, no? I força a prop, aquí tenim ben a prop altres casos, com és tot el que ha sigut lligat a l'Operació Catalunya, per exemple, no? Doncs bé, això ho hem viscut nosaltres de molt a prop i sabem doncs, que els estats, el nivell ètic que tenen de moltes coses, doncs no els hi tenim confiança. No els hi tenim confiança perquè per ells l'ètica no és un punt important. Per tant, a nivell estatal tenim molta desconfiança. Tenim elements per no tenir confiança. S'han guanyat la desconfiança. I no els llunyans, sinó inclús els propers. I a nivell corporatiu? A nivell corporatiu són les empreses, que fan les grans empreses. Doncs mireu, per exemple, ja això no són suposicions. No és allò que es diuen la llegenda urbana que fa que hi hagi l'obsolescència programada, sinó que la pròpia arriba als propis jutjats, això, aquesta obsolescència, que és, en fi, èticament no té nom, i no solament arriba als jutjats, sinó que acaben sent multades. Vol dir que és demostrable que passen això. I les grans companyies ho fan. I n'he posat dos exemples o tres, però n'està ple d'exemples d'aquests. O la falta d'ètica de grans empreses, i la banca n'és una d'elles. I aquí fixeu-vos que són notícies escandaloses, no? Són notícies de que es multa la banca, la gran banca, per mala praxis bancària. Ara fixeu-vos que diuen la gran banca, no diuen quins bancs. S'ha de mirar la lletra petita i mirar molt el text, però veure quins són aquests bancs. I ara que si mirem quins són aquests bancs, doncs veiem que és CaixaBank, veiem que és el Santander, veiem que és el BBVA, veiem que és el Sabadell, o sigui, però fixeu-vos que els titulars dels diaris només parlen de la gran banca. Sospitós també, no? Que hagis de buscar amb la lletra petita. O sigui que la banca tampoc és un exemple de treball clar, no? D'una ètica com un dels primers valors. Tot i que les campanyes publicitàries a vegades ho diuen. Per tant, a nivell corporatiu tenim poca confiança també en les grans corporacions, sobretot. Però tampoc vol dir que els petites se'n puguin salvar. I a nivell més personal, doncs a nivell més personal només diré tres cosetes que són molt, molt simples, no? Torno al llibre aquest i només els hi trauré tres frases del llibre aquest. Una primera frase que vam buscar, és que hi ha un lligam entre el bé individual i el bé comú. I que continua predominant la idea que cal buscar el lucre individual a costa del bé de la societat. Capgirar això és una peça imprescindible per la renovació democràtica que aquí volem parlar. Quan dic aquí volem parlar vol dir en el llibre aquest que teniu aquí darrere. I és un canvi de mentalitat que fa la pregunta de què m'interessa a mi, no es plantegi deslligada l'altra pregunta de què ens interessa a tots. Trec una segona frase i després faig una tercera i prou, i és lligada a el que estàvem parlant, de que internet és aliat de la democràcia quan preval la mobilització, la coordinació i la informació seriosa. I també quan tot això s'hi afegeix la cultura de competir amb iniciatives notòries, com ha sigut el cas del software lliure. I finalment, agafo una altra frase del llibre que vam estar treballant, que diu, amb això va lligat al fet de que la reprovació pública ha de ser, naturalment, de tota acció il·legal, com és lògic, però igualment de tota acció immoral, mancada d'ètica. Encara que sabem que moltes vegades això no serveix per res, com va passar a la sentència d'abans d'ahir, de que van ser exculpats els de Bankia d'aquesta fraudulenta sortida de borsa. Però igualment s'ha de seguir denunciant. I he volgut posar sobre la taula doncs, en tots aquests punts de reflexió que a mi em sembla que es poden allargar en un debat a continuació. Moltes gràcies. Altament suggerim tot el que ens dius, que segurament ens condueix a una societat de la desconfiança. Però bé, estem aquí. Sisplau, tothom que estigui connectat, que vulgui fer una qüestió, té el xat per poder plantejar la qüestió. Les esperem. Mentre i tant, permetem una qüestió pont.
I jo quan entro a la caixa d'enginyers aquí posa Face ID. I com jo tinc confiança, clico i amb la meva cara entro a una cosa important per mi, que és la meva compte corrent. Però no està regulat a cap lloc que la caixa d'enginyers amb la meva cara, o sigui, el meu model digital del terreny, de la topografia de la meva cara, estigui regulat. O bé, quan em poso un rellotge de qualsevol marca, Apple, allà hi ha les meves pulsacions cardíaques, hi ha el meu contingut d'oxigen a la sang, que Apple ho té i que ho pot fer servir pel que vulgui, per enviar-me propaganda, si veu que... Recordem que Facebook la setmana passada va dir que o podia portar les dades europees als Estats Units o deixaria de tenir, amenaçava, deixaria de donar servei a Facebook a Europa sencera. Molt més. On estàs cada dia i per on passes, sí, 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 que les teves pulsacions. La georreferenciació, si ho afegeixo al meu pols cardíac, a la meva cara, i etcètera, etcètera, que això està aquí, aquí hi ha nou devices, nou perifèrics, nou sensors. La legalitat tindrà que aparèixer algun dia, no? Què opines al respecte? És que jo crec que l'ètica pública demana de l'ètica que reclamem als ciutadans. I per això és important reclamar una sensibilització de la ciutadania, perquè nosaltres hem de projectar cap amunt tots aquests requeriments i aquestes necessitats d'una mirada de tota la tecnologia que ens inunda amb una mirada compatible amb la legalitat, però no només amb la legalitat, sinó amb l'ètica. I això és molt important i per això jo crec que és tan important la formació i l'obrir els ulls de la ciutadania. I aquesta aportació pretén anar en aquesta direcció. Tenim una pregunta. El senyor Roger Caballero Folk diu: hola, Josep, pots comentar el tema de la mineria necessària per la tecnologia i l'ètica internacional de com es tracten els miners i la gestió de com es processen els metalls, etc. I també una mica sobre la gestió dels residus. Cal incloure el preu de la gestió dels residus en la producció? Bé, aquest tema ja saben que s'ha estat molt tractat, de que aquestes tecnologies per poder fer el telèfon mòbil, doncs hi ha determinats metalls com el tàntal, etcètera, etcètera, doncs que són escassos i a més no solament són escassos, sinó que les mines estan molt localitzades en països molt poc desenvolupats, concretament en llocs concrets d'Àsia i alguns d'Àsia. Doncs què passa? Què passa? Que ja es veu que per obtenir aquests béns, aquests metalls, amb uns preus molt econòmics, perquè aquestes grans companyies el que volen és multiplicar per molt el seu capital, doncs hi ha una explotació molt important de personal. I això hi ha hagut molta denúncia i és important que ni segueixi vent-hi més, perquè no pot ser que nosaltres haguem de dir no vull comprar un mòbil i per tant no en vull tenir, perquè aquí darrere hi ha una explotació inclús de nanos, perquè aquestes mines tenen dificultats d'accés i, per tant, això ho resolen entrant nanos a dintre perquè es fiquen per qualsevol forat, els hi paguen una misèria i, a més, tenen unes condicions inhumanes de treball. Això tothom ho sap. Però què hem de fer? Hem de deixar de comprar aquesta tecnologia mentre uns altres sí que la tenen? O hem d'exigir de la societat, hem d'exigir de les grans corporacions que tinguin uns valors ètics més elevats. I per això jo crec que és tan important la pressió de la societat. És molt important. I per això hi ha ONGs que tots els donem suport perquè treballen en aquesta línia i espero que tinguin resultats. I, per tant, ha tocat un tema molt espinós que va lligat a la tecnologia, no? I després hi ha el problema dels residus. El problema dels residus és un problema a llarg termini perquè no produeix efectes immediats, ni produeix explotació dels infants, ni etcètera, etcètera. Però és una bomba de rellotgeria. Però aquests residus, que consti, que és una petita part dels residus que es produeixen a les centrals nuclears. O sigui, hem de contemplar aquest tema amb una certa globalitat, perquè aquests residus no són bons per la natura, però en absolut estan en un factor de desmultiplicació molt, molt important respecte als residus nuclears. Per tant, mirem-ho tots, sisplau, no només aquests, tots, tots.
Una següent pregunta del senyor Eduard Arruga i Valeri. Josep, els ciutadans ens hem de defensar d'aquests perills, que més aviat són amenaces. Com ho podem fer? Doncs les lleis van sempre retrasades i sovint deixen finestres obertes al mal ús de les eines de la nova tecnologia degut a pressions dels interessos. Què creus que hem de fer? Poden les autoritats legislar èticament? Aquest també és un altre problema, perquè fixeu-vos que el món s'ha globalitzat. I el món s'ha globalitzat vol dir que un país pot tenir un govern molt ètic perquè la seva societat l'ha anat empenyant cap aquí, però si, per exemple, aquest país és Europa i els altres països europeus no fan cas d'això, de què servirà? I si no està dins de la Unió Europea i està fora de context europeu i de l'altre context, doncs de què servirà? Fixeu-vos que això ha de ser una decisió global. I de la mateixa forma que globalment s'han arribat a acords que ara estan en perill d'anar pels aires, no? Que és la proliferació nuclear, per exemple, que es va arribar en aquest acord? Per què no es pot arribar amb aquests altres acords, doncs, que toquen més de peus a terra de la tecnologia que tenim ara a les mans i que no fa tan mal com pot fer una bomba atòmica, com és lògic, però que sí que és una bomba atòmica de rellotgeria retardada. I, per tant, hem d'anar en aquest sentit i hem de ser tota la societat que vetlli i que apreti per anar en aquesta direcció. Eduard està fent una gran tasca en el banc dels aliments i suposo que és víctima també d'aquestes coses i veu com està la societat en aquest punt. Et felicito per la teva tasca. El senyor Roger Caballero, de la pregunta anterior, et dona les gràcies. El senyor Joan Solà Morales Rubió diu: enhorabona per la conferència, molt interessant. La meva pregunta és, segons el teu parer, hem de desconfiar més, menys o igual de les companyies que ofereixen software gratuït en comparació amb les que apareixen, deu ser, ofereixen software de pagament? Mireu que els que ofereixen software gratuït és gratuït entre cometes, perquè el 98% dels que són software gratuït és a base de publicitat i a base de cuclis, o sigui que no és tan gratuït com no, diuen. Per això és tan important totes les tasques que es fan de realment software lliure, que es fa en l'àmbit universitari. En l'àmbit universitari, per sort, hi ha gent de molt neta d'esperit que dedica gran part de la seva vida a generar software gratuït de veritat, open software, i aquest sí que és important i és una tasca que els hem d'agrair i algun dia algú els ha de donar el Premi Nobel. Molt bé, el senyor Arruga, et dono les gràcies per la teva resposta. Una següent pregunta, el senyor Jordi Coromines. Bona tarda, Josep, felicitats per la presentació. He vist imatges falses de vídeo, com ara en Barack Obama amb la seva veu dient bestieses. Hi ha alguna manera de combatre les fake news 2? És que això és important. Abans, fer una foto trucada, doncs portava unes hores de feina, però impedia fer un vídeo trucat, perquè implicava hores i hores i hores de fer una successió d'imatges. Però és que ara, amb la potència informàtica, pot ser un vídeo trucat tranquil·lament, i que la meitat de la imatge sigui real i l'altra meitat sigui d'un altre tipus d'imatges, fer fusionats, fer el que es vulgui. Realment, això és molt important, s'ha de legislar. És que això no pot ser que no es legisli, és que no pot ser. És que hem de pressionar, és el que dèiem, hem de pressionar perquè no se'n faci ús i abús de totes aquestes possibilitats que la tecnologia ens dona. I a més que surten per la televisió i la gent no diu res, no passa res. Ahir, per exemple, és que quan van absoldre tot el que és del Bankia, van dir, han sigut absolts i no ha passat res, és que no ha passat res, no ho entenc. Un assassinat sense assassins. El senyor Rugat dona les gràcies. El senyor Oriol Boix diu, quan un producte és gratuït vol dir que en realitat el producte és l'usuari. Suggerent, eh? Bueno, quan és gratuït, és el que dèiem, eh? Si ha sigut la persona, si tan altruista que l'ha fet gratuït sense benefici propi, realment és gratuït. Però és que moltes coses que són gratuïtes és perquè et cobres amb espècies d'una forma poc perceptible per tu. Per tant, hem de ser molt selectius amb el que en diuen software gratuït. Hem de ser molt selectius i hem d'estar assessorats. No és fàcil, de distingir. No. No veig més qüestions. Una pregunta pont. Però fins i tot els estats no tenen força suficient.
han de ser pràcticament continents sencers, Europa contra Amèrica. És el problema de la globalització. Clar. Però és que tenim ONUs, és que tenim UNESCOs, doncs l'UNESCO està pensada per la cultura. Doncs per què no hem de desenvolupar un equivalent a l'UNESCO pensant en l'ètica i la justícia social? Doncs això és el que jo trobo a faltar. Aquesta organització mundial que és necessària. En un àmbit una mica més limitat, per exemple, parlàveu abans de l'open software, del software obert, tot el que es fa a projectes europeus obliguen que sigui obert, no? Ja que sí, els diners són públics i ho parla, doncs que no vagi en benefici, que es publiqui obertament. Són petites iniciatives en la direcció del que comentàvem. Per tant, vol dir que es poden fer coses si hi ha voluntat de fer-ho. I grans. Wikipedia és sí, un bon exemple. Sí, la Wikipedia, un exemple. És esperançador. Si no tot és sí, que hem de baixar el cap i ens hem de resignar. Jo crec que hi ha motius d'esperança en el món i crec que aquesta tecnologia ens pot donar molta facilitat de desenvolupament econòmic i social i més justícia. Jo crec que hi ha possibilitats i espero que sigui així i que espero que les següents generacions ho vegin. Sí, esperem que sí, ara que el món també està molt revolucionat, no? I jo crec que la societat està agafant això ajuda, més jo crec politització, ajuda. Però costa, eh? Sí, jo crec que ajuda. Una següent qüestió, un senyor que s'identifica com a Manel. Hola, Josep. Quines creus que seran els aspectes rellevants de la propera revolució i per què sempre es parla de revolució industrial i no de revolució social? Bueno, perquè les revolucions industrials és les que provoquen la revolució social. Per tant, una és la causa i l'altra són els efectes. Ara, si em fas predir quina és la següent, tots els que han fet prediccions l'han pifiat, jo no vull ser dels que també l'han pifin, perquè, a més, la hemeroteca m'ho retrauria cada dia. No puc fer prediccions. Però ja es veu també una miqueta, no? Si unim tot el que hem vist d'aquelles cinc coses, els unim, i l'intensa artificial els uneix, i si a sobre veiem que els costos d'això van caient en picat i que ningú ara se li acut poder tenir un dron a casa seva per poder pujar allà a sobre i anar a qualsevol lloc, això ja és evident que passarà, eh? Que sí que no és cal fer una gran predicció, perquè a més a més els drons ja trasladen persones i hi ha proves d'aquestes, però és que això serà imparable. Ho podràs prohibir? Serà espectacular veure el que passarà els propers 20-50 anys. Espectacular. Moltes gràcies per la resposta. Em dic Manel Moreno i soc de l'UPC, s'identifica. Alguna qüestió més de l'audiència? Doncs, presidenta, si vols tancar. Sí, doncs agrair-vos al ponent, en Josep Amat, en Jaume, per haver-ho organitzat tots els dijous ciències, que cada dia tenim un tema molt interessant, i els que esteu participant en aquest acte. I reanimar-vos a que seguiu veient els programes que tenim dels Dijous Ciència, que ja tenim el programa l'any que ve, i en tenim encara uns quants, un altre aquest mes i abans d'acabar l'any. Doncs animar-vos a participar. Gràcies per haver-ho fet i fins a la propera. Molt bé.